De les poques processons que es fan al Berguedà per Setmana Santa, podem destacar la que té lloc a Berga i que va reunir divendres a primera hora del matí a uns 100 devots de la imatge de Jesucrist. A Montclar, per la festivitat de Sant Sebastià, la imatge del Sant surt de l'interior de l'església en una petita processó pels voltants del recinte. L'acompanyen les autoritats locals i una banda de música. La processó més important de totes les que es fan al Berguedà és la del Via Crucis de Casserres, que va tenir lloc divendres sant per quart any consecutiu amb la companyia de la banda de cornetes i tambors de Casserres i els templers de Porreig. Cal destacar també la presència del bisbe de Solsona, Xavier Novell, i diversos capellans de la diòcesi i ajudants del bisbe. A processó es poden veure les imatges de la Verge dels Dolors, que és portada exclusivament per dones, i el Sant Crist clavat a la creu, que és portat exclusivament per homes. La processó va reunir a unes 150 persones i va desenvolupar-se per diversos carrers de la vila, on es feien aturades per escoltar la paraula de Déu. En acabar el recorregut, les imatges religioses van retornar dins de l'església, on restaran exposades tot l'any, fins la Setmana Santa de l'any 2013. En altres pobles de la comarca, les processons han desaparegut o són reduïdes a la mínima expressió. Jesús és posat al sepulcre. Us adorem, Senyor, i us beneïm.